Bon dia a tothom. Portem ja 5 setmanes de confinament, avui és dilluns i us explicaré una miqueta com ha anat la setmana passada. Hem de tenir un record perquè aquesta setmana ha traspassat una persona, ens ha deixat un home, en Francisco, i volem tenir un record per la seva família. Ara, en total, durant aquestes 5 setmanes de confinament, portem 14 defuncions. Una d'elles per mort natural. I si tenim també les dades ara per municipis dels testos positius i negatius, en portem 30 testos positius. Durant aquesta setmana han augmentat 5 persones les que han passat un test i han donat com a positiu. Com veieu, les dades que a poc des de CatSalut ens van donant us les fem arribar per la pàgina web, com sempre, i a les xarxes socials. Avui dilluns s'inicia el repartiment de les mascaretes. El govern de la Generalitat les ha fet arribar a les farmàcies i tindreu una gratuïta i una que podreu comprar al preu de 0,70 euros. És important que si no les necessiteu avui no cal que hi aneu, només per a aquelles persones que ho necessitin per anar a treballar o que puguin sortir per fer alguna compra. Però no cal que sortiu expressament, hi haurà mascaretes per a tothom i poquet a poquet les podreu anar adquirint. Totes les persones amb targeta de Seguretat Social tindran la seva mascareta. També penseu que la setmana passada es va acordar un decret per posar un pla de xoc per ajudar a les famílies, a les pimes i per fer més endavant plans d'ocupació per donar treball a la gent per un import de 108.000 euros. Aquesta proposta de govern va ser consensuada també amb els grups municipals, amb la qual també estem contents perquè tots hi estem treballant per poder ajudar a tota la població de Sant Climent. També hem fet una ampliació del contracte de la treballadora familiar. Ara ja està treballant a jornada completa i es pot així ajudar i atendre a més gent que ho necessiti. Hem tingut aquesta darrera setmana 6 peticions més de teleassistència que ja se li han donat. O sigui, la veritat és que estem contents de que puguem anar atenent les vostres peticions. Recordeu, si algú té alguna necessitat urgent i vital, Serveis Socials està cada dia treballant, o sigui, els teniu a vostra disposició. També hem fet entrega d'un material sanitari a la residència Federica Montseny. Allà on també tenim avis i àvies de Sant Climent, doncs la policia local els va fer una entrega de material i els vam donar un missatge de suport. Vam estar parlant amb la directora de forma telemàtica i ens dona el seu agraïment. I també aquesta setmana hem portat material higiènic i de desinfecció, tant als bombers com als ADFs, perquè puguin, quan tinguin algun servei, fer el recolzament i tenir el material correcte. Val? Les voluntàries segueixen cosint mascaretes de roba, d'aquestes que no són les que es venen a les botigues, però que sí que serveix també com una barrera. Però el més important és sobretot la higiene personal i rentar-se les mans. Recordeu sempre de que la higiene, rentar-se les mans quan sortiu i entreu de casa i sobretot que ho feu de forma periòdica és molt important. Per acabar, comencem una setmana de Sant Jordi. Ja veureu que es aniran fent diferents coses per la xarxa. Us animo a que pugueu participar. Des de l'Escola Bressol, l'equip d'Escola Bressol farà unes roses de paper que els donarem a les treballadores familiars i a totes les persones que tenen servei d'assistència domiciliària perquè tinguin aquest petit record. Ànims, gràcies per tot el que esteu fent, gràcies perquè sou solidaris, hi ha moltíssima gent que està ajudant a les seves comunitats de propietaris, a les seves veïns i veïnes, i sobretot cuideu a la gent més vulnerable, a la gent més gran. Sabeu que nosaltres us estem trucant, però sempre que pugueu, ajudeu-vos entre vosaltres. Moltíssimes gràcies i fins aviat.